Ara us ensenyaré com funciona la tasca d'aquesta setmana, que funciona amb un programa que es diu Edpuzzle. Per començar, li doneu clic a l'enllaç que us he posat a les tasques i us sortirà una pantalla com aquesta. D'acord? Aquí, a Nickname, heu de posar el vostre nom i cognom. D'acord? I li direu Join. Llavors entrareu en aquesta pantalla. Aquí només heu de clicar dintre del joc i s'obrirà aquest vídeo. El que heu de fer és veure el vídeo i veureu que cada cop que aneu mirant el vídeo aniran sortint endevinalles i aquí us sortiran unes preguntes. Heu de triar la resposta correcta i quan arribeu al final del vídeo podreu veure les respostes que heu encertat. I ja està, després ho podeu tancar i a mi ja m'arribaran els resultats automàticament. Espero que us agradi.